Aquest dissabte a les 8 del vespre, el Voli Sant Pere i Sant Pau juga contra l'estadística de l'inici de la temporada, que l'allunya dels resultats en forma de victòria. És la tercera jornada, la segona a casa. I el Voli Sant Pere i Sant Pau té pressa per sumar contra l'Eivissa. L'entrenador i jugador Vlado Stevovski serà baixa per un petit trencament al bessó que l'ha impedit d'exercitar-se els últims dies. A Sòria, i durant la jornada passada, va forçar la màquina per ajudar els seus, però va comprovar que les sensacions físiques no l'acompanyaven. Víctor Brull pateix una contractura lumbar, però en principi arribarà a temps. A més, Kevin Bordas ha superat un procés de febre. Fins ara, el Voli Sant Pere i Sant Pau no s'han portat cap set en perdre davant el Castelló i contra el Río Duero. Ara ho intentarà davant una Eivissa que també encadena dues derrotes. Ellos han perdido los dos partidos, pero han jugado contra los dos mejores equipos de Superliga. Han perdido contra Mallorca y contra Teruel, pero el marcador era muy, muy ajustado. Así que tienen un equipo muy completo y nos espera un partido muy complicado. Tenemos que estar muy bien en toda fase de juego si queremos tener opciones en este partido.